volem que us expliqui? He somiat amb la llegenda de Sant Jordi, però era una mica diferent. Escoltem, escoltem. Vet aquí a un poble no molt llunyà que es diu Montblanc. Pinxo, desperta, desperta, que estan a punt de venir els reis. Pinxo, desperta! Ah, ¿quién es Sur? Pancho, ¿qué pasa? Què hi ha de nou avui? Ha passat alguna cosa al regne? No, majestat, tot està tranquil. Sí, majestat, el terrible i ferotge drac segueix dormit en la seva cova. Molt bé, i doncs, què ens heu de dir? Esteu molt guapos! Esteu precioses! Esteu radiants. I vostè, senyor rei, és el més fort, simpàtic i elegant de tot el regne. Ai, pare, mare, que contenta estic, que em puc anar a jugar amb les meves cosines. Us diré un secret, tinc 3 cosines i són una mica pesades, perquè cada vegada que escolten una paraula es posen a cantar i a ballar. Va, papa, mama, que em puc anar? Sí, filleta meva, ves i passa-t'ho molt bé. Flor, coliflor, carxofa... Bon dia, cosines! Bon dia! Bon dia! Ningú m'ha demanat, però fan bon dia! Vinga, va, anem al jardí a jugar, que ha sortit el sol. Sol! Sol solet, vine'm a veure, vine'm a veure. Sol solet, vine'm a veure que tinc fred. Si tens fred, posa la capa, posa la capa. Si tens fred, posa la capa i el barret. A que no m'atrapeu? Pillada! Qui truca? Què passa? Rei, reina, perquè l'aigua és blanca. Apa, nena, l'aigua no és blanca, és transparent! Sí, sí, però avui és blanca. Rei, reina, perquè el cel és verd. Apa, nena, el cel no és verd, és blau! Rei, reina. A veure, l'aigua és blanca, el cel és verd i les vaques volen. No, reina, per al costat de la cova hi ha un fum verd que no ho deixa respirar. Doncs vinga, a investigar. I sobretot, no beveu aigua del riu, deu estar contaminada. Vinga, a investigar! Ai, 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 oi, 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 oi. Quin mal de panxa! Hem begut aigua del riu. Era tota blanca. No sé si estic mort o viu. Ja us hem dit que no bebéssiu. Ara què fareu, ximplets? És millor que vomitéssiu, cap per avall amunt els peus. Quina idea més bona, cap per avall amunt els peus. Vinga, ajudeu-me.
de cap i de panxa. Ai, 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 la meva panxa, ai, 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 la meva panxeta. Vinga, aneu a que us vegi a veure un metge. Ai, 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 la meva panxa. Ai, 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 quin mal de panxa. Pare, mare, hem vist un drac! Hem vist un drac! Hem vist un drac. Hem vist un drac! Drac, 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 pani pipa, drac, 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 pani pipa, drac, drac, drac. Calleu! Pare, mare, el drac tenia unes ales enormes, treia foc per la boca i tenia una cua gegant i no parava de dir que tenia gana i volia menjar. Cua gegant, el gegant del pi, ara balla, el gegant del pi, ara balla pel camí. Atenció, atenció, a tots els cavallers que marxin a matar el drac demà avui, al seu cap! Menja pa i menja coca, terra, terra. La gent s'espassa quan el veu, qui no l'ha vist mai no s'ho creu. Drac, cataquec, cataquec, no fa cap por, cataquec, cataquec, menjar el gra i el desfort, sí senyor. Sí senyor. Jo mataré el drac! Tu? Surt, drac dolent, vinc a matar-te! Tu? Jo mataré el drac! Tu? Llambardes gegant, vinc a matar-te! Tu? I sabeu què va passar? Com els cavallers no van poder matar el drac cada dia es menjava el ramat i va arribar un dia que ja no hi quedava ramat. Cap gallina, cap ovella, cap xai, cap porquet. Així que arriba a fer cridar a les bruixes més dolentes de tot el regne per fer matar el drac. No, per això...
veure-us diferent. Ara sí que us veig bé. Nois, noies, que guapos que sou. Ens voleu venir a ajudar a matar el drac? Ens heu d'ajudar. Aquí teniu unes cosetes. I quan les tinguin ràpidament, us heu d'agafar de les mans i obrir l'encanter. Patim, padam, patum, del llibre sortiràs i el drac mataràs. A veure, tots repetiu amb nosaltres. Patim, patam, patum, del llibre sortiràs i el drac mataràs. Esteu preparats? M'ajudeu? Moc de troll. Serps, insectes i una borilla. I ara repetiu amb nosaltres. Patim, patam, patum, del llibre sortiràs i el drac mataràs. A veure, qui sortirà ara? per un drac. Vull tindre una fera verda a la meva col·lecció. Vine, drac, drac dolent. Vinga, covard. Gargamel, però si tu només agafes barrufets petitets, vinga, marxa o et menjaré. Encara que siguis gran, t'atraparé. Ui, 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 ets massa gran per mi. Marxaré al país dels barrufets, a veure si trobo algú més. Aquest Gargamel no sap més que barrufar. Em voleu tornar a ajudar? Sí!
Sabeu qui sóc? Veu que ja he tornat a un drac? Això està fet. No hi ha mostra mari que hagi sobreviscut a la meva espasa. Drac llet, suc, drac terrible. Vine'm a veure, vine'm a veure. Hola, que em cridaves? Ui, que gran! Ui, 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 ui. Sí, he vingut a matar-te. Ai, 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 el meu cul, que em cremo! Vaja pirata, Jack Sparrow s'ha escagarinat. Ens voleu tornar a ajudar? Patim, patam, patum, de llibre sortiràs i el drac mataràs. A veure qui sortirà ara? Ask you who you know. Please don't make me Surt. No hi ha qui pugui amb mi. Mira, tinc una carta per a tu. Mira el que faig amb la teva carta. Això és tot el que has fet? Te dic que no hi ha ningú que pugui amb mi. Ah, no? I Batman? Batman, no em diguis aquest nom! Batman, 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 Batman! No, Batman, no, m'estic tornant boig! Marxa, pedaço, que tinc gana, però no em menjaré un home tan lleig com tu. Fins i tot tens els cabells verds. Ja marxo, no em toquis el cabell! A veure si em deixen dormir. Ui, això es comença a complicar. Ni el malvat Joker ha pogut amb el drac. Nens, ens haurem d'enfonsar més. Em voleu tornar a ajudar? Patim, patam, patum, del llibre sortiràs i el drac mataràs. A veure, qui sortirà ara?
Qui és ara? Què ha passat? Aquest sí que ve d'una altra galàxia. Drac, escolta'm atentament. Yo soy tu padre. O tu papàs? Te ordeno que no engañes a ningú més. Aquesta sí que és bona. Tu, el meu pare, però si tu ets negre i jo sóc verd, i ni tens cua ni treus foc. Vinga, marxa, o et clavaré una bona mossegada. Tu no pots manar-me. Tu has mogut. Oh no, más que más para el pro. Tinc una altra. Què? Què? Bueno, prepara't per lluitar. Marxa, encara m'indigestaràs si et menjo. Ara sí que l'hem fet bona. Ni el malvat Darth Vader ha pogut amb el drac. Començo a preocupar-me, nens, ens haurem d'esforçar més. Em voleu tornar a ajudar? Patam, patum, del llibre sortiràs i el drac mataràs. A veure qui sortirà ara. Un, dos, vine, drac. 3, 4, moriràs. 5, 6, vine, drac. 7, 8, moriràs. 9, 10, et penso matar. Però qui ets tu? Mira que ets lleig, i t'ho dic jo, que sóc un drac ple d'escates. Soc Freddy Krueger, preparat per viure amb el sol. Vinc a matar-te! Un, dos, me'n vaig a casa. 3, 4, m'ha cremat la mà. 5, 6, marxa d'aquí. 7, 8, deixa'm dormir. Què ha passat? Sí que és dolent aquest drac. Genial, Freddy Krueger l'ha espantat. Nens, ens estan a punt d'acabar els dolents. Ens haurem d'esforçar més encara. Patim, patam, patum, del llibre sortiràs i el drac mataràs.
tu del llibre sortiràs i el drac mataràs. A veure, qui sortirà ara? Vinc a matar-te, no pots matar més gent que tinc l'infern ple. I qui m'ho impedirà? Tu? Però t'has vist al mirall. Ets petit i esquifit i tens una cua ridícula. I ets vermell com un pebrot. Vinga, marxa! No facis el ridícul. Et punxaré el cul i et portaré a l'infern. Jo seré petit i escanyolit, però tu només que és un llangardaix gran i gras. Tu ho has volgut! Ai, el meu trident! Ai, el meu cul! Ai, el meu culet! Bruixes, no heu pogut matar el drac. Haureu de ser castigades. Agafeu-les, talleu-lis el cap i porteu-lis el drac per berenar. Pare, mare, no siguem dolents. Elles ho han intentat. Crec que tots estem una mica nerviosos. Proposo fer una festa, així més tranquils. Pensem què fer amb el malvat drac. Sí, fem una festa! Festa! Oh, oh, oh! Vine a la festa! Oh, oh, oh! Vine a la festa! Calle! Sí, estimada meva, fem una festa. Sí, filleta meva, fem una festa. Que comenci la festa! Deixarem un cel enrere i trobarem per mil camins.
El micro està sota la cadira. Quasi se'ls trenca el micro. Majestats, tinc una idea. Fem un sorteig i a qui li toqui s'haurà d'anar a la cova del drac. Sí, sí, fem un sorteig! Sí? Sí, sí, sí senyor! El Pompeu és el millor! Com si perd, com si paga, el Pompeu és una granya! Aquesta sí que és una bona idea. Així només el drac es menjarà a una persona cada dia i així podrem saber què fer amb el drac. Quina bona idea, estimat! En aquesta bossa hi ha els noms de tots els habitants de tot el poble. Trec un, estimat? Sí. Princesa! No, no, la meva filleta no! Pare, mare, m'ha tocat i he de complir. Ui, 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 quina por que tinc. Em tremolen les cames i tot. Vine, drac dolent. Sóc el teu menjar, però si a mi em menges a ningú més podràs menjar. Que et queda clar? Quina delícia de princeseta! D'acord, nineta, només et menjaré a tu. Prepara't per estar a la meva panxa. Però primer hauràs d'atrapar-me. Sant Jordi! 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 Què, drac malvat, que la princesa vinga a salvar. Si vols menjar, vine que la meva passa te'n passarà. Ara sí que m'has fet enfadar. Prepara't per lluitar. Si vols, tu pots repensar i vegetarià pots tornar. Vegetarià? Ja està més que pensat. A tu et menjaré i a la princeseta de postre. Tu ho has volgut. Jordi! Sant Jordi! Això ho enfoquem. Princesa, vols que sentir? Ai, Sant Jordi, que em faries molt feliç. Però jo encara no em vull casar. Tu has de viure moltes aventures i jo no sóc gens aventurera. Gràcies igualment, la Rosa és maquíssima. És veritat, jo encara no em volia casar. No em volia casar. Gràcies, princesa, per deixar-me marxar. Té, Sant Jordi, aquest llibre en senyal de la meva amistat. Mai t'oblidaré. Compte comptat, ja s'ha acabat. Us agrada el meu somni? Sí?
com aquesta. I sobretot recordeu que cada 23 d'abril la llegenda es torna a fer realitat. Homes i dones, nens i nenes, regalen roses i llibres a les seves persones més estimades. Feliç Sant Jordi! Sant Jordi i princesa Dani i Valèria! Drac, Mario! Un fort aplaudiment per als reis Marc Masip i Reina Mae! Deixarem el consell enrere i rodarem el camí. Un gran aplaudiment per als cavallers Marc, Joan Gabriel, Alfi i Margairín.